Bona nit a tothom, bona nit a tots i a totes, benvinguts, benvingudes. Comencem el quart podcast ja de Divina Precarietat. Tenim, com es diu això? Tenim... no em surt la paraula. Hemeroteca? Sí, exacte, bueno, sí, tenim hemeroteca, vale? Història, història. Exacte. Encara no mos hem avorrit. Som més que un podcast, vale? Ja en plan Barça. I avui hem decidit que començàvem així, perquè la Neus ho ha fet a broma i m'ha agradat aquest inici. Crec que ha de ser... Petardo. Ho hem de consensuar amb en Joan, però jo crec que és un bon inici. Però bé, primerament de tot, bona nit Neus. Bona nit. Bona nit Joan. Mario! Mario! Bona nit. Avui he substituït en Joan, vaja. O l'hem fet fora al carrer, no ho Hem tenim triat un clar. altre moreno amb barba, més simpàtic que en Joan. I més I jove. més jove, més a jove. més. Avui en Joan no podia vindre, en Mari és el meu company de pis, estava per aquí i li hem dit "Xt, estàvem xerrant al menjador abans de Té començar. Tinder, cercau-lo. Mario, 21. I abans de començar hem dit, vols vindre? Vinga, sí, total, estem fent el que estem Sí, fent al sí, menjador veig i s'ha animat, s'ha animat. Ell no té secció preparada, nosaltres tampoc, així que... Que sí? Però la duem preparada? Tu la duus molt ben preparada, Neus? Preparada. Bastantillo preparada. Mare meva, no m'estranya que la seva sigui la més interessant, sempre. Jo faig recerca. És molt interessant. Jo consult amb gent que m'imparta la seva opinió per escriure la meva secció. Mira, jo, com a fiel seguidor del programa, sempre t'escolto a tu. A Guillem ja el tinc molt escoltat i en Joan s'escolta a si mateix. I l'escolta el meu podcast. Ah, El sí? meu individual. Tinc un podcast Com es tota diu? l'hora. Magia i Poderío. Mira, fem Neus Marí. publicitat. A Spotify i iVox. És superinteressant. Mireu. Sí, la Neus té el gamberro, que és aquest, Exacte. i després té un de seriós. Llavors, la gent que escolta el seriós no fa mai publicitat allà d'aquest perquè no... És que el target no és el mateix. Llavors he d'anar com a molt alerta amb Clar, aquestes coses. aquí venim els idiotes, allà van els... Ostres, Ho reconeixem. El què? callarem. Res. Ah, vale, no, dic, què ha passat, què ha passat? M'he autocensurat. Bé. T'has autocensurat? Sí. Clar, avui no hi ha en Joan, avui Em no hem de fredeix. censurar... Avui ens censurem nosaltres. És que en Joan normalment se l'ha de censurar. Sí, Joan. Sí. No sé com Que serà, dura Maria. una hora. No, No, una una mitja horeta mica o menys. alguna cosa. Tenim dos espectadors, bona nit! Hello, hello. Hello. Sempre dic els espectadors i llavors baixa algú. Ara patirem, però bé. On la veus? M'ha mirat. On està? Aquí dalt. Bé, doncs bé, ja fetes les presentacions. Mario, vols dir alguna cosa més, ja que estàs així com de convidat? Estic, bueno, Assegut. assegut. Encantat d'estar aquí. Que Me educat. he llenado de orgullo y satisfacción Oh. sustituir a Joan. Les comparatives són horroroses. Jo Vinga, va. diré una cosa, ara que l'estic veient aquí, crec que ens podríem posar objectiu de tant en quant portar convidats Clar. i intentar acabar la meva habitació amb algú important, saps? Vull dir... Jo crec que... Rollo Nenat i Peluso. Hombre, Nat i Piluso crec que estem picant molt amunt, però bueno. És Ei, que si important, ella vol és vindre... important que Nenat i Peluso, hola. Però vull dir, si volia dir, o sigui, pensem que no tenim passe de res, vull dir, Nat i Peluso no sabrà ni qui som. No, segurament no. Jo si me fa falta me prostituesc per Nenat i Peluso. Vaja. Jo només he de dir que heu fet molt bé començat amb mi, perquè heu deixat aquí el lliston. Ja, després d'avui, tot cap amunt. És que tenim 4 podcasts d'experiència. I la ràdio. Podcast d'experiència i la ràdio. La ràdio. No, però tu t'imagines fer un podcast Anna Francina el convidada a la meva habitació amb tots els trastos com els tinc jo per aquí, tu t'ho imagines? Podria ser molt divertit. No vos mostrarem l'habitació d'en Guillem. No, però a més avui, perdona, és que està passant especialment desordenat, perquè tinc els bolis per aquí, el pica-pica per allà. Les reganyes. Ara arribarà. reganya és terrible. Vull dir, és un desastre avui la meva habitació. Això ho faig servir per marcar... Bueno, a veure... No, a veure... El Mario dins l'habitació, és com incomprensible. Garrafes d'aigua. Bueno, ja, no? Marcades pel meu nom, per si algú me la roba de la meva habitació. Estan sempre a la seva habitació, però estan marcades amb una G. La territorialitat d'en Guillem cap a les seves botelles d'aigua és evident. Només em falta pixar-hi. I després diu que només té toc amb les portes. Bueno, a veure, vale, tinc més tocs, però el de la porta és el gran. En fi, sí, anem a començar. Neus, dispares? Sí, començ jo, cabrons. Jo El- avui començ molt fort. Vale. Llavors,
Vols que comenci jo? Crec que sí. Sí? Perquè el meu és una Perquè jo parida. duc un temazo. Vale, doncs començaré jo perquè... Començant per avall. Començant per avall, sempre cap amunt, exacte. Un dia prometo que faré cortinilles, perquè això no queda seriós, però... I si posem una cortineta de veres i fem... Correcte. Mira. Com éramos un estúpido velo? Aquí, on tinc... En aquest paperet... Jo de un telón, no. un post-it. En aquest pòstic, on tinc apuntades els comptes de la llum, en vermell, vaig apuntar un vermell en un pòstic vermell, és una mica idiota, farem la cortinilla, vale? No preocupes pressupost d'aquest podcast. Divina precarietat. Bona nit a tots i a totes, i a sobre foto la mà per davant, és lamentable. Benvinguts a Guillem Falls, i és que avui parlarem de coses que, objectes, ja començo fatal, objectes que les pel·lícules de terror van fer que els agafessin por. Objectes que tenim per casa, o que podem tindre per casa. Després al final aneu pensant, perquè us preguntaré quin és l'objecte de casa vostra que més terror us pot provocar. O sigui que aneu pensant. Sí. En fi, jo això és real que ho he trobat en un article, això dels objectes, que eren els 5 objectes que més por, al país, perdó, citem la font, que més por havien fet gràcies al cine de terror, que jo m'imagino els fabricants de qualsevol cosa estan allà resant perquè no hi hagi cap productor de cine ni cap director que se'ls acudeixi fer una pel·li de terror amb l'objecte que ells venen, no? Perquè clar, això deu ser un màrqueting fatal, saps? Vull dir, imagina't, jo què sé, que tu vens càmeres de fotos i a tots li agafem por a les fotografies per culpa de la pel·lícula Shutter. Clar, els fabricants de càmeres viuen acollonits, no sé si heu vist Shutter. No. Sí. Versió tailandesa o versió americana? Espera, Shutter Island. No, Shutter Island no. Una pel·lícula d'un tio que li comencen a aparèixer fotos de fantasmes a les fotos. No. Mireu-la. No piques nas. Em vaig acollonir viu jo amb aquesta pel·li. Sí? Molt. Oh. O sigui, de fet estava al costat d'un amic que es van acabar anant a seure al terra perquè a cada espant li fotia hòstia, saps? És a dir, tenia un espasmo i li fotia una hòstia. Per tots aquells que no conegueu en Guillem, té una facilitat per arriar hòsties en el seu entorn considerable. Això és una altra mania que tinc, veus? De fet, a l'última funció que vaig fer amb en Joan li vaig deixar marcat aquí els 4 dits, però vol dir, marcats a l'avantbraç vol dir que se'n veien hasta les empremtes dactilars, vull dir... De veres? Se'n van a l'olla, és que no sé quina escena estaven fent, se'n van a l'olla i vaig fer PA! I va quedar marcat. I va fer així l'espectacle, va ser de fet a l'assaig. Pobre... Ja em va ser greu. Vinga, va, torna. Però bueno, sí, tornava. Objectes. Primer objecte, una nina o un nino. Oh, clar. Sí. Objecte terrorífic per excel·lència, I vull si dir. té ulls de vidre, morts. Pitjor, encara, exacte. I jo et diré més, perquè ara també vull que penseu, jo tinc por a certs ninos, si són de... Vaja, ara em truca el meu germà, Si és que la meva secció... La meva secció... No, que jo sé com és mon germà i... Dili hola, bro. Com us anava dient, li vaig a dir... Espera, ara he hagut d'aturar el podcast per dir-li, estic fent podcast. Vaja, continuo jo. Continua tu, per favor. Jo us anava a dir, si són de porcellana, encara fan més mal rotllo, però és que a mi n'hi ha uns per sobre que encara em fan més mal rotllo, que són els pallassos. Els pallassos també, sí, pallassos. Pallassos, jo recordo, una vegada em vaig quedar a casa d'una amica a dormir que tenia un pallasso. O sigui, un ninot no tenia un pallasso allà. Un ninot d'un pallasso i vaig dormir acollonit aquella nit. Però és curiós, no? Allà t'han de poner els pallassos. Ja? Massa maquillatge, suposo. Sí, però és un pallasso que per els nens petits, no? Es contracta per fer broma, per fer festa, tal, i és a lo que tenen més por, al final. Clar, perquè jo crec que intenta ser tan graciós que és molt exagerat i acaba sent creepy. Ah, com en Guillem. Sí, com en Guillem. En fi, anem a passar al següent. Per en Joan. Anem a passar al següent, que és el tricicle. Aquest es va fer terrorífic per culpa de The Shining, el Resplendor. I per Sau, no? També. Bueno, jo és que Sau no l'he vist. Veus, a mi la sang... Jo no l'he vist, però tinc una imatge d'una escena del tio amb l'oscareta amb un tricicle. Pues no ho sabia. Pues jo ho deia per The Shining i he de dir que aquesta està comprovat que fa por, perquè jo veig a molts pares avui dia que compren la bicicleta aquesta de 2 rodes que toquen amb els peus a terra. Que si és per equilibri, no sé què, però tens por de comprar-li un tricicle. És així. És així.
És així o no és així? No, no és així. És així, que si a mi el meu germà em deia, no, és per equilibri, no sé, què és equilibri? Que et fa por comprar-li un tricicle, perquè has vist El Resplendor i no vols que es trobi amb gent estranya al passadís. És així. T'imagines? Oh no, doncs s'acabarem comprar el tricicle. Passen coses. Hi ha bessones estranyes al meu passadís, per què? Terrible. Després tindríem la cortina de la dutxa. Això es va fer terrorífic per culpa de psicosis. Sí, és així, de psicosis no tens por. Tens por de la cortina, no del ganivet. No, de la cortina. Et diré una cosa, aquí dos coses a comentar per part meva. La primera és que alerta, perquè les ombres són molt traicioneres, que es diu. Qui no s'estava dutxant i li ha parescut veure a l'ombra alguna cosa estranya darrere la cortina i quasi s'ha descalabrat a la dutxa. No n'ha passat? No. Allà passa en la típica cadira que tens plena de roba quan vas a dormir. Sí. Ah, sí. Sí, apagues el llum i de repente veus una figura totalment estranya. Dius, hòstia, aquí, qui està aquí? Sí, no, és així. I és merda de roba que no m'agrada que fa 8 setmanes. I després he de dir que jo estic d'acord que les cortines de bany siguin terrorífiques perquè estan plenes de gèrmens. O sigui, poder impedeixen que l'aigua surti de la banyera, si tenim banyera, però és una porqueria. Però és que les mampares també, aquí se li va acudir això. Perdó, Tentor. Aquí, la Loki de la netatge que vos comentava abans, jo cada cert temps desenganys la cortina, la fic dins aigua amb lleixiu i la deixo allà una estoneta. No, sí, jo també la netejo, la foto a la rentadora també, evidentment. També se pot fer. Però vull dir que és igual que la segona vegada que t'has dutxat ja està plena de gèrmens. I no l'estàs rentant cada vegada. No. I menys amb el preu de la llum. Una willa. Però és que té gèrmens perquè té restes d'aigua. A mi el que me fa grimilla quan me dutx és això que te gires i t'apropes una mica massa a la cortina i fa... Ui. I se t'aferra en el cul. I és com... I que quan comença, continua pujant. Fins a l'esquena. I és com, no! No, però és molt desagradable. No per motius que deia en Guillem. Jo no sé com us dutxeu, però a mi no se m'enganxa la cortina al cul, no sé com Tampoc feu. tens el meu cul, d'acord? Però... Però vale. No anava per aquí, però bueno, anem a passar. Cortina. Quart objecte és el televisor analògic quan no trobava un canal. Exacte. Això que també es va... Crec que va ser per Poltergeist, en aquest cas, que es va fer terrorífic. Perdó, me'n dono compte de que sóc els efectes sonors d'aquest podcast. Xin, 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 xin. Què era l'altre? Pues això, però ha de ser analògica perquè clar, el digital això ja no ho fa. I jo diré una cosa, sí, tots tenim terror i coses d'aquestes a un canal no codificat, però escolta, quan hi havia el Canal Plus estàvem tots allà enganxats a veure si es descodificava el porno. Aquí no teníem por que ens sortís un poltergeist, Jo és que soc massa jove per això. Ja, tu no hauràs vist. Jo tinc 21. Clar, és que ell... Jo, una tele analògica... Ell quan tenia 10 anys ja es va pagar la tele analògica. Duríssim. Sí. No sap què és veure la tele amb ratlles o amb granets. No, o sea, sí que l'he vist qualque vegada, però no tinc un record tan viu com vosaltres. Gràcies per dir-nos vells. O sigui, no tinc un record tan viu com vosaltres. Quin eufemisme més tremendo. Sí. Ha estat poètic i tot. Sí. Ens has dit vell amb... També dic eufemisme. Però em feia gràcia perquè... Vull dir, jo això... Està guanyant punts, l'hem Sí, de canviar, per favor. Poc a poc. Què t'anava a dir? Això, que a mi em feia gràcia perquè el Plus tothom deia que hi havia un moment que es descodificava, jo només recordo el ui aquest, vull dir que a més vés a saber si era porno. Home, sí, se va passar figuretes, era com... que raro. Jo em veig com aquell episodi del Simpson que està el cambrer en Moe, que no sé què li diuen i diu però no descodifico el canal de pagament per rata. Y le digan, pero eso no es una mujer, es un anuncio de plantillas. Y digo, ¿qué? ¿Le estaba escribiendo a esto? Sí, el record. Mentre s'està distraient, tapant la cara d'en Mario amb el protector. És que crec que això no serveix... Bé, teòricament serveix per alguna cosa, però no... Home, perquè les oclusives no petin És molt. antipop, no? Exacte. Però, home, no saps molt incòmode. En fi, vinga, ja, anem amb l'últim objecte i després me direu els que són... Vinga. Els que a vosaltres us fan més por. L'últim objecte és un objecte traicionero, però a saco. Està a ungles. El mirall. Ara em direu que no us heu espantat, us estàveu rentant les dents, o sortíeu de la dutxa, o que sigui, i no us ha semblat veure ningú darrere. Cert. Jo és que l'espanto quan me veig a mi mateix.
Quan surto de la dutxa, me veig jo mateix ahí sense roba, dic, ui, Però això és per raons. que violento de repente. No, i de fet, vull dir, la teva habitació, que això com és, té un pedazo mirall que jo no sé com tens collons a dormir allà. Jo m'imagino en Mario de... Ai, no me mires, golfo. Però a mi em fan molt de respecte. Aparta't, no, aparta't. De fet, una norma que tinc és que a l'habitació no hi ha miralls. De fet, busqueu-los perquè no hi són. Però... Hi ha trastos, però Però no miralls no. dormir de vora un mirall, perquè antigament se deia que no era bo, que que era creepy. Ah, sí? Per això... No, jo és perquè em fa mal rotllo, perquè em passa molt, el que dèieu abans, d'estar mig dormit i veure coses que no hi són. Per un mirall em passa per 10. No m'ha passat. A mi, No, en a mi sèrio? sí. Això de que veus com t'assembla veure un moviment perifèric i fas un... Claro. Jo és que, justament quan vaig a dormir, tinc la de vora la mesita aquesta... Aquesta horeta de nit. Sí. Exacto. I no me veig. Així que sí que tinc el mirall, però no me veig a jo mateix. És que són com una porta a otro mundo, saps? Vull dir, és Sí, raro. sí. És Alicia, no? Sí, exacte. Ui, Alicia, anava a dir Nàrnia, És que Perquè els són altres miralls- referents. Però els miralls estan al mar i tal, Nàrnia. Però l'Alicia entrava al món del mirall, de l'espejo, no? No? M'ho estic inventant. No me'n record. Jo ara tampoc, però diria que tenia alguna cosa a veure amb los espejos, no, Alicia? No me'n recordo. Va, dona igual. Passem. Objectes que facin poreta, Mario. Vinga, Mari, exacte. Bueno, jo de petit, quan jo era petit, la meva mare me tallava els cabells amb la maquineta esta de Sí, la peluqueria. màquina. Sí, una que tenia ella. I sempre, quan feia aquí darrere, m'agafava l'orella i deia, no et moguis que et tallaré l'orella. I ara tinc mania de que quan estan tallant ahí darrere, estic tieso. Per pura por, això. No sé, és una tonteria, però qualque vegada en la quarantena i tal, la meva mare pues, me va dir, venga, rapamos. I dic, vale. I quan passa per aquí darrere, mateix, estava tieso, perquè li vaig agafar por a això, de que em talli l'orella. I és una tonteria. Ja sé com jo, tinc pels a sous, o sea, sé que no... Traducció literal. No ho volem comprovar. I ja està. Home, Això ho tinc. jo dic que Només t'entenc. això? Ja, em xugo. Perdó. Jo he de dir que t'entenc. A mi un dia la perruquera em va enganxar a l'orella un dia sense voler, o sigui, una miqueta només, però com em va picar, Jo fent mal... La noia se'n va donar compte i va dir, ui, perdona, no sé què, jo, tranquil·la, no passa res. I per dins... Soy un hombre. Exacte, jo per dins dient, soc un home, no et queixis, ho ha fet sense voler, però per dins... Que horrorós, això que heu Que fet. no, home, que no. Que horrorós. Eu? Ah! Ha dit, heu fet? Tu has dit, soc un home, soc un home. Ah, sí, però jo pensant en la seva veu. Posa-li. No, ara en sèrio, em va enganxar, no vaig voler que se sentís malament i em vaig aguantar, però em va picar bastant. Em va picar bastant. No, sort que hi ha època de mascareta i va ser com... Que mal. No coneixeu la cera calenta, sou uns putes principiants. Sí, ho sé. Sí. La cera calenta fa por. Fa por. Sense haver sortit una pel·li de por, la cera calenta fa por. Perquè, a més, no sé si ho sabeu, però a vegades quan te depilen Crema. amb cera calenta... Clar que crema. No, vull dir que et pot cremar, que pot cremar la pell, no? Jo... Sí. Però bueno, això ho miren perquè te poden fer una cremada bastant xunga. Pues per això vull dir. Però sovint te posen la cera i per despistar-te i que el teu cos no senti tantes mal de l'estirada, just abans de pegar l'estirada, de pegar una pessigada a una altra part del cos. En sèrio? El teu cervell se despista i te fan crrr. Això no ho sabia. I tu pots dir, bé, el meu cos se despista i no sent tant el mal. O pots pensar, me fan dos mals. Sí, Són sí. dos Que mals. probablement és el que passa. Però sí. Jo et diré una cosa, i és que ara se m'ha anat la cosa així, que Neus, quin és l'objecte? T'ho juro, se m'ha anat. L'altre objecte que me fa por i que és relativament irracional, però es preocupa de les pel·lis, són les bombetes quan fan... Ah, ja, pues nosaltres en tenim una al menjador, l'altre dia m'hi estava fixant, n'hi ha una que li baixa i li puja la intensitat, sí. Clar, aquesta és l'explicació racional que tots mos donam, però en el fons és de... Tornant a les pel·lis, és que Muerto. jo no he vist pel·lis de por, no moltes. Així que no tinc por a un objecte per una pel·li, sinó per el que t'han contat abans. Però no fa falta que sigui per una pel·li, Bueno, objectes de... no Vull dir, nada. jo us anava a dir, de fet, jo, per exemple, mon pare, a casa, té un fotimer de cares a la paret penjada, o sigui, vull dir, cares, és com una màscara, però se li diu cares perquè té ull. Ah... Jo en això, de petit li tenia terror, Sí. Clar... però terror. Vull dir, he somiat amb aquelles cares, tantes, i ara en té, és que és una quantitat, un dia se'ns caurà la paret al cap, de la quantitat que en té. Jo ara m'he recordat que quan era petit, en el poble, una casa antiga tal,
i tenia una... A la meva habitació hi havia una nina d'aquestes de trapo, i estava... O sigui, estava al llit i damunt estava la nina aquesta a la paret, com el crucifijo, però... Bueno, això. Jo els crucifijos els tinc bastant mal rotllo, també ho Sí, dic. ara parlant. Li vaig dir a la meva mare que el llevas d'ahir, perquè em donava por. És que, de fet, jo me record que, dic que quan és petit, fas tonteries, saltes a la cama, i una vegada, pues era petit, ¿vale? Estava fent tonto, la vaig veure, me vaig asseure i vaig dir, perdó. I me vaig anar a dormir. És molt mono. Hòstia, jo estic empatitzant amb la seva por d'aquell moment i no m'està fent gens de gràcia. Això que deu dels crucifixes, la meva padrina tenia Jo no puc. damunt el llit on jo dormia de petita, una verge, així amb sa coroneta i tal, encara de beatífica, així, que te mirava, és a dir, te mirava. No, és que aquestes figures d'església, vull dir, crucifijos, sants, sempre et miren. Ja. Sí. És com l'efecte que és de que sembla que els ulls se mouen, que esdevenga. Exacte. Molt xungo, molt xungo. O et fotis o no et fotis, t'estan mirant. I també és normal que et donin por, no? Clar. O sea, Són morts, saps? Vull dir. Són morts, I és a vegades... és un tio amb la corona d'espines, Vull dir- tal, amb sang, que té les ferides, tal... Encara de mal, de... O sigui, això ha de donar por i no un pallasso. Sí, això té la seva raó. Com- Conclusió. També us dic que jo li explicava a la meva padrina que per favor la llevés, que allò me feia bastanta grimilla, i era un... Però si és molt guapa... Altra generació, ets clar. verge, no vols dormir amb ella? I era, no, No. fora. Jo diria que amb això de les imatges, curiosament, no sé si heu vist que... Ara faré un pot de publicitat, em sap greu, però Mafre ha tret una nova campanya, que és en Fernando Alonso, que està així en plan, contrata tu seguro. Nah. Fixeu-vos-hi, perquè aquella imatge fa el mateix efecte que les figures d'església. Fa dies que m'hi fixo, quan me creuo per un Mafre d'aquests, miris on miris, Fernando Alonso t'està mirant i t'està dient contrata un seguro, ¿vale? O sigui, Horrible. quan us topeu amb aquest anunci, fixeu-vos-hi. L'altre dia, t'ho juro que jo m'hi fixava, dic, és com una imatge, és que està com així, mirant-te fixament i dic, em posi o no em posi, m'està mirant i dient-me que contracti un seguro. O sigui, no sé qui ha fet aquella campanya, però he estat tentado de contractar un seguro només per la pressió que m'ha fotut aquella imatge. Terrible. Ara que has posat aquesta pose, heu vist que estan fent una pel·li de Buzz Lightyear? Ah, no, no ho he No? vist. Pixar està fent una pel·li de... No Buzz Lightyear com a joguina, sinó com a personatge de l'espai. Com un superheroi. No sé, manco. Lo vaig veure allà a Twitter i és com, hòstia, tornaré a ser un nin. A Mario li encanten les pel·lis de superherois. I L'animació creiem que sosté ell tot sol l'economia de Marvel. Ell i uns quants. Sí. I en Guillem a lo millor l'ajuda una mica. No, jo només he vist a Los Vengadores, em sap No, greu. Ah, és vera. Guillem només m'obliga a veure sèries de por, això sí. Està molt sí. bé. Tornant al gènere de terror, Jo he de dir que jo enganxo els del pis, i ara ja amb això acabo la secció, sí. enganxo els del pis a coses. És a dir, jo miro el Mallorca... Cocaïna, No, pam. no, a casa està la tele. Jo miro el Mallorca... LSD, pam. Jo miro el Mallorca, ells miren el Mallorca i s'enganxen. Sí. Terrible. Jo miro la Fórmula 1 i s'enganxen. De fet, el meu company de pis l'altre dia, un altre, no era ell, vaig sentir que deia fluixer, que em va fer molta gràcia, estava mirant la cursa i vaig sentir que deia fluix. Cau un ara m'enganxaré en això. O sigui, tot emprenyat tal, vull dir... Soy un cuerpo débil. Exacte. I quan miro sèries a vegades, l'altre dia estava mirant, jo estic mirant a The Good Doctor, no em preguntis per què, i van arribar amb una amiga i tot, i es van quedar allà a veure el final de la temporada. Perquè jo enganxo la gent a les coses. Terrible. Perdó, últim detall. Jo crec que som molt fàcil d'enganxar als programes de cuina, perquè me vaig enganxar... Cert, té raó. Me va enganxar a Joc de Cartes, molt bona. Una està molt sèrie? bé. No, és un programa de TV3, Miss Reality... I ara, l'altre company m'ha enganxat també a Masterchef. Oh, I estic cada dilluns veient Masterchef. en sèrio? Sí. Uau. I els dimecres, ojo, perquè jo ja no tinc temps, però si no estava amb en Miquel Calent a tope, També. Vull dir, tinc un problema amb la cuina, també. En fi, Bé, fins aquí jo deixo la meva secció. Neus, vols cortinilla i passem a la teva? vinga, cortinilla. Vinga, doncs Posem passem. el pressupost d'aquest programa. Passem a la secció de la Neus. Vale. Benvinguts i benvingudes a la secció de La Cirera, secció holgoriosa i eròtico-festiva d'aquest podcast. Vaja. Podcast. Perdona que t'interrompi. Què t'estàs apuntant a la mà? És que m'atén superencuriosit. Bueno, jo- Mostra'm. Jo sóc un invitat i no tinc res a dir, però
És que fa un temps vaig veure a la tele Alberto Romero que explicava com pots rentar el teu cul amb un pòstit. I volia apuntar-ho per després. Vale, pues Neus, tira. Vale. Bé, el programa d'avui, la meva secció d'avui, va sobre mites sobre els trios. No tinc experiència, vull dir que no tinc experiència. Jo tampoc. Bé, els trios al final són aquella cosa sobre que tothom parla i tothom opina, però que molt poca gent ha fet realment. És com, ara serem molt políticament incorrectes, com el cel, no? Jo... El cel, tothom l'ha vist, o sigui, tothom sap que hi és segons ell, però ningú l'ha vist. Jo em donen por, perquè un trio em dona por, tio. A mi també. Que algun dia anem a fer un trio és com... Uf, molta pressió. Jo, per decepcionar dues persones, ja tinc els meus pares. Hem de reconèixer que ha estat molt bé aquesta acudit. Sí. També he de reconèixer que no és meu. La vaig escoltar a Twitter i jo he reproduït. Fuente, la de Trevi. Bueno, pues sí. Dali. Ja està, continua. Clar, què passa amb els trios? Que com tothom pensa, hi ha com aquest mite d'un trio, se generen una espècie de llegendes urbanes sobre els trios, no? I avui tenia ganes de parlar sobre algunes cosetes sobre els trios per intentar desmitificar-los una mica i que se convertissin en una opció una mica més propera. Per exemple... O sigui, perdó, vols fer arribar els trios a la gent de peu? Sí! Soc una visionària, de res. Perdó, abans que continuïs, puc preguntar, si no voleu respondre, però en aquesta habitació hi ha experiència en trios, ara mateix? Creus que si no faria aquesta secció? Vale, ja està, no ho volia saber. Continuar, podeu continuar. És que jo ho he dit des del principi, no en tinc. Era tan evident. Ell volia curiositat per saber si jo havia fet un trio. També. Claro, pot ser, es veurà. Va, una cosa que me molesta bastant sobre els trios és aquesta mania que tenen els homes heterosexuals de dir no, jo només el faig amb dues ties. Per què? Que és que te contamines d'alguna cosa, cacho guarro. Jo preferiria amb un tio, amb un altre tio, vull dir, perquè si no te diu Mario, vull dir, jo ara no me veig amb dos ties, saps? Vull dir, no sé si damos, vull dir... Jo crec que la gent que diu això és que té por de que li agrade més el tio que la tia. A part. Això és un altre. Els comentaris de ties hetero que han provat... Polles? Sí, o un sexe una mica menys falocèntric i pitocèntric i penetratiu. Cuidao, és un upgrade important. Així que, ja sabeu, teniu en compte pels vostres trios. Després, què més? Sí. Dins un trio és una cosa que pot passar que en lloc de ser un trio, és a dir, som 3 persones de manera equitativa relacionant-nos, és molt fàcil que siguem 2 més 1. Això s'ha de gestionar bastant perquè ningú se senti, evidentment, exclòs, etc. La solució la direm després. El que sí que és important és quan faim un trio amb una parella, amb algú que ja té una relació prèvia, pot passar que simplement sigui un 2 més 1 i ja funcioni superbé, o pot ser que vulguin de qualque manera, o sorgesqui, l'opció d'institucionalitzar i fer una relació de 3. M'explic? Sí. O el manco... Una trieja. Una? Trieja. Bueno, poliamor, no? Seria això? Sí, Sí, un triangle. Un triangle relacional, un triangle amorós. No sé si tu ho saps, però jo estic tenint una relació poliamorosa i tal. Qui? Jo. Que guai. No estic molt en el tema, la veritat és que això va ser fa molt de temps, més per provar. I tinc entès que una relació de 3 se li diu trieja, però no estic segur. No m'agrada, no coneixia el concepte, així que gràcies per suposar. Potser no és així, pot ser una inventat. Ho cercarem per internet i vos ho contarem. Home, jo sé que això, perdona, està oficialitzat. Jo recordo escolta, oficialitzat, ja m'entens. A una entrevista de ràdio van convidar un parell de persones que eren un trio, per dir-ho així, de parella. En plan, que era curiós, sí, bueno, uns quants trios van convidar. I era curiós perquè era en plan, no, és que hem anat al sopar de Nadal i he anat amb les meves 2 parelles, vull dir... Hi ha molta gent que té relacions de 3. Sí que és vera que hi ha una mica risc de que 2 de les parts s'ajuntin molt i una quedi exclosa i el triangle se rompi, però sembla que també hi ha gent que funciona molt bé, tots 3. Ho trobo interessant, m'agradaria conèixer algú per tenir-ho una mica més a prop perquè ara mateix m'agafa una mica en fora. Per mi enforíssima. I aquí hi ha una altra pregunta important. Sovint quan ens plantegem fer un trio o tenim ganes de fer un trio, hi ha aquest rotllo de i amb qui el faig?
El faig amb algú a qui no conec de res perquè me fa vergonya i m'estim més que no me jutgin. El faig a algú amb qui tenc confiança. En escenari, la meva recomanació és que el faciu amb algú en qui vos sentigueu supercòmodes i sobretot en qui tingueu molta comunicació. Personalment m'estim més conèixer la persona i saber com respon a les coses, si és responsable efectivament parlant, etc. Si és empàtica, si tendeix a tenir un sexe empàtic, bla bla bla, que amb una altra persona que pugui ser super sexy, super atractiva, però que potser va al que va i no és gaire, no sé, respectuosa, divertida, digues. Aquesta tercera persona, creus que ja tens que... no sé com estructurar aquesta pregunta. Has de tindre ja alguna experiència amb aquesta tercera persona? No, és a dir... Sí, has de conèixer-la prèviament, jo crec. No, però... Sí, vull dir, haver tingut relacions sexuals. No, que va, per res. Per res. A veure, jo, és que això que dius és com qualsevol, vull dir, el sexe, jo sempre dic que has de ser entrenador de banquillo, sempre t'has d'estar queixant. O sigui, queixant no, vull dir, donant indicacions. Pensava que anaves a dir jugant sol. No. També és superimportant. Però vull dir, hi ha gent que és com... Jo no sé si ens ho ha vengut de Hollywood o tal, que és com... Sembla que hagi de tindre com ho diríem, jo què sé, és que no vull dir que soni malament, però vull dir... Dali. El contacto místico, vull dir, sembla que t'hagis d'entendre, collons, no, vull dir, és normal que les primeres vegades hagis de dir, escolta, no pots fer això. Això no m'agrada. O no m'agrada, exacte. De fet, bueno... Sembla que t'hagis de mirar els ulls i ja sabem totes les postures que farem, ja m'han passat per la fentre... Ningú li va... I a més, és molt guai les pel·lis perquè mai se romp un preservatiu, mai hi ha preservatius. Mai hi ha un pet vaginal, mai hi ha una pessigada, mai hi ha un... M'has tapit els collons, mai hi ha... Mai hi ha res... Acabes i te fots a dormir. Sí, ningú que ferradís, pringós, fent olor de làtex. Ni necessites anar al bany o toallolites com a mi. No, és... Plup! Ala, adéu. Bona nit. I cigarret i dormir. Exacte. I dius, bueno, els teus llençols on està guapo... Però bé, dona igual. Deixa'm aquest tema. Sí, que ens perdem. Després, clar, el que és delicat, quan formem part, és a dir, fem trios amb una parella consolidada i nosaltres som el tercer, és que hem de conèixer una mica quina és la dinàmica de la parella. És a dir, si és només un encontre, només un, i està previst que tot sigui així, i se respecta, superbé, però pot ser que dins la parella hi hagi una sèrie de conflictes que intenten externalitzar o no. Dic que això pot passar, no té per què ser així sempre, evidentment. Pot ser una parella supersana i molt bé, però a vegades les parelles externalitzen segons quins conflictes amb una sexualitat una mica més atrevida. A lo millor simplement per experimentació, però a lo millor hi ha un, com estem en conflicte i anem a desviar l'atenció i anem a fugir del que ens està costant la nostra relació. És perillós per la tercera persona a vegades perquè sent moltes focus d'atenció d'allò. Que no ha de ser el saco de boxeo, vagi. Exacte, i se poden crear expectatives, se poden crear coses. És interessant saber en quin moment està la parella i gestionar-ho una mica. És que això és el que anava a dir. En tot això que estem xerrant avui, trios, poliamor, tot això, estic seguríssim que hi ha gent que ho du d'una manera madura i superbé. Però és algú que has de ser molt madur i duro molt bé en el sentit d'haver-ho xerrat bé, més que duro bé. Perquè moltes vegades he sentit, no sé si us haurà parlat mai, però el típic, una parella convencional, per dir-ho així, de dues persones, no, jo és que vull una relació oberta, i veus que l'altre com mig accepta per la pressió, i en realitat el que vol l'altra persona és mig deixar la parella. Ostres, és que, vull dir, llavors... Exacte, no s'ha de vendre com algo de vamos a follar, bien, o sigui, vull dir, no és tan happy tot, supos. La responsabilitat afectiva, quasi tot. Literal. De fet, clar, una relació oberta o una relació poliamorosa, el plantejament que té és que cap de les parts que l'integra hagi de deixar de ser com és. Però clar, les persones som diferents i si en Guillem i jo tenim una relació, a lo millor en Guillem té unes necessitats determinades i jo en tenc unes altres. Llavors, què passa? Com quadram això dins una relació? Tant si és poliamorosa com si no. És que és el que a mi sempre m'ha cridat l'atenció, vull dir, ara seré un poc igual, sonarà un poc boomer, però és en plan, si és complicada, perquè jo considero, val molt la pena, no entrarem aquí en tonteries de jo soltero, no sé què, però si una relació de dos normal ja és complicada, no, això normal no quedat bé, ja m'enteneu, convencional,
és complicada, clar, ajustar 3 o més... També, Qui et diu que no sigui més senzill així? també depèn... És que és el que diu ella, tots som diferents, Cuidao, tots volem cuidao. coses. Hi ha moltíssima literatura al respecte, hi ha un munt de grups de Facebook, hi ha grups de Telegram, hi ha moltíssima informació. El que és recomanable, sempre que ens plantegem opcions relacionals diferents, és investigar i veure què necessit jo, què necessites altra persona, i comunicar i fer-te una espècie de recepta màgica d'allò on tots dos ens sentim còmodes. La teoria és molt fàcil, la pràctica és una altra cosa, evidentment. Claro. Però sí que són coses que se van entrenant i que va molt bé saber que ha funcionat a altres parelles i a altres persones. No, jo deia més que rebre, jo, per exemple, una visió super naïf i super happy de parella, ara ja parella convencional, vull dir, és una cosa, vull dir, joder, en una parella s'està de vegades bé i de vegades s'està malament, i no, vull dir, que cadascú vol coses i aquestes coses xoquen a vegades. Sí, però és normal, i de fet... Això, vull dir, imagina't amb 3 persones que xoquen coses. Jo crec que una relació sana és la que té aquests xocs, perquè Claro. si tot va bé sempre, No és algo real. falla. No és real perquè vol dir que algú està fingint alguna cosa, Exacte. probablement. Va, Bé, seguim. i un repte dels trios important és com gestionar les gelosies que surten durant un trio. Perquè si a ell li has fet una mamada i a mi no... Llavors, el que és interessant és, evidentment, anar comunicant durant el procés, i si una de les parts és susceptible o més vulnerable a poder sentir gelosa, per exemple, si és el meu primer trio i la meva parella heterosexual i jo fem un trio amb una altra atleta i jo me puc sentir una mica insegura perquè l'altra atleta és estupenda, guapíssima i pas pena de que al meu atlot li agradi més ella que jo, una bona opció és que ells dos posin el focus de satisfer-me sobretot a mi i de jugar amb mi. Que no siguin, que no caiguem en la dinàmica de tots tres o de uns amb uns, sinó que siguin ells dos que juguen amb mi. És probable que així després jo me senti més tranquil·la, més segura i pugui jugar més amb ella i pugui jugar més amb ell i pugui jugar més amb ella cap a ell. Vale, no, clar, no ho havia plantejat mai, això, És clar. interessant com que la persona més vulnerable se senti cuidada i que senti que el seu plaer és prioritari en aquell moment. M'explic? Perquè si no se pot convertir com un... És que estàs... Sí. Vale? Després, vinga, avançam, que això s'està allargant. I m'agradaria saber, heu fet trio bé? Supos que no, perquè heu dit que no. Jo no. M'encantaria saber si el nostre públic, o els que mos sentin després, han fet trios. Això sí que m'ho podeu respondre. Com Vos ens agradaria agradaria? fer-ne? No he tingut mai massa interès, la veritat. Jo el que he dit abans, jo crec que és una experiència que pot ser molt bona i si es fa bé, és increïble. Però crec que hi ha molta pressió, no sé com dir-ho, si pressió o potser són inseguretats meves, no? De voler satisfer a dues persones, que ja, bueno, satisfer una persona ja és complicada, però satisfer dos... Això que dius... És el que he dit abans de, hòstia, potser aquesta persona, perquè ja l'ha dit abans, o perquè la meva parella, li dedica més temps que a aquesta altra, potser hi ha un tipus de gelosia, tal, i això és el que em dona una mica de por, que sí, que t'escolta el que ha dit. El que sovint passa en els homes cap en els trios, això que comentàveu de ai, és quina pressió. Clar, si sentim o pensam que es pito, es falo, és l'instrument essencial del sexe, clar que teniu pressió, perquè si vosaltres no rendiu, pareix que no se pot fer res més. El que és interessant en els trios és anar més enllà de la penetració, és anar més enllà de lo simplement fàl·lic, perquè si no, clar, és de oh, Dios, ah. Llavors, el tipus de joc ha de ser un altre. No, evidentment. I en el sexe normal bipersonal, també, sí. també vos... Quina mania dir normal avui, estic sent un carca. No, és que jugues massa a Pokémon. Exacte. No, però jo ara, en sèrio, és una cosa que sí que molts tios tenen com, a més, com a fantasia. Sí, sí. A més, el que dèiem abans, de dos ties, no dos tios. Però jo és una de les poques coses, mira que m'han cridat atenció coses, però a mi mai m'ha cridat l'atenció, no sé, no... De una en uno, per favor, no sé, saps? Desaturo. Exacte, vull dir... Se tenen dos mans? Trobeu que la visió que se té dels trios està mitificada? Sí, jo supos que sí, vull dir, o sigui... A veure, és que tu no has vist... No dic que la gent no faci trios, però tu no has vist trios. Cine
i el cine X, ja està tot dit. Ja. Per això, vull dir, podem equivocar, però vull dir, torna a ser-ho de sempre. I m'agradaria saber si la gent que mos escolta que hagi fet trios, m'agradaria saber si heu tingut bones, males experiències i si repetiríeu o no. I fins aquí la meva secció d'avui. Intensa i interessant. Dubtes, preguntes, qüestions... Dubtes molts, però no acabem, si no... No, en sèrio, preguntes. No, jo ara no sé, t'anava a dir alguna cosa i m'ha fugit. Avui estic cansat i se me'n van les coses de la ment. Però sí, no, a veure, també suposo que el tema trio és molt complicat en el sentit de societat, no? Vull dir, també el tema poliamor, perquè no deixes d'estar-te enfrontant a lo que està establert, que encara ho tenim molt present, estructurada sempre, no? Sí. Comencem a xerrar de que és normal de que hi hagin parelles homosexuals o monoparentals o el que sigui, ara no em ve al cap, vull dir, això, ara, després de que faci quants anys fa que es va aprovar, per exemple, aprovar la llei del matrimoni, vull dir, ara comencem a acceptar que als nens se'ls ha de parlar, per exemple, d'una d'esto més oberta, perquè pots trobar-te ja algú que tingui dues mares, dos pares, una mare només, un pare només, el que sigui. Sí. I això ens estem adonant ara, I això ho va aprovar Zapatero, suposo que allà el 2008. Clar. Abans, però el 2008 és la crisi, ja estem xerrant d'abans. Al final, la política de qualque manera també és educativa, no? Sí, però vull dir que si estem així, que has d'anar a xerrar un trio? Fer un trio amb cares de guarros, de viciosos, suposo. No. No? No creus que la societat tingui aquesta visió? A lo millor sí. Jo dic la societat, no dic que ho sigui. Però crec que al final, si cercam relacions més conscients i més divertides i una sexualitat més lliure i menys censurada i menys xunga, però hem de ser capaços d'anar vivint aquestes coses, i qui censura i assenyala aquestes coses som nosaltres mateixos. Sí, no? Com amb més tranquil·litat i amb més normalitat les tractem, més fàcil serà el camí. Total, però vull dir, és que és un tema, sobretot amb les coses poliamoroses i tal, vull dir, també el tema aquest que et deia jo, està molt bé, hi ha gent que s'està obrint, súper, a fer-ho, però hi ha gent que realment segueix veient-ho com algo viciós i que a més hi ha algú que és el que et deia, ho fa perquè té una parella, en realitat vol estar amb la altra gent i ho utilitza com a excusa, vull dir que també suposo que és una cosa que s'ha d'utilitzar bé. Fixa't, això que dius és molt sesgat, és molt esbiaixat, perquè tu pots, és a dir, tu pots estar amb la teva parella, però això no lleva que la teva sexualitat s'hagi de concentrar només en aquella persona. Si per tu sexualitat és una cosa més oberta, més lliure. Però jo, bueno, sí, entenc el que vols dir, sí. Mari, volies dir. En el final, tot passa perquè la relació convencional de la que parlàvem és un mòdul molt tancat i molt petit. Ahí és el que jo anava. On és molt difícil que tots hi capiguem d'una manera còmoda. Llavors, do it yourself. És la meva conclusió final. Sí, no, això està clar. La secció d'avui. Avui no se'n veu, no tinc... Com que no? Ui, es verà. Mario, què deies? Espera, cuidado. No, volia dir que... Anava a dir... Algo havies de dir, no? No, és important, simplement que m'has de molt tenir que pensar. Moltes idees, vinga! Sí. Tinder! Mario 21. Era Mario 21. Mario, 21 anys, sí. Mario 21, en el Tinder. Sort que m'ha especificat anys, No, no. Chiste de penes! Chiste falocèntrico! Uau, estem en els 57 minuts. Sí, Mario, tu ens volies dir alguna cosa? Hauríem d'anar alleugerant? No, bueno, el que he dit abans, si voleu puc mostrar, ja que no tinc secció, com pot rentar-se el cul amb un pòstit. Com? ¿Puedo romperlo? No, sí, ho vaig... Bueno, sí, serà per pòstits, espera. Sí, que aquí tenim els comptes de la llum. Sí. I... Tu tens un pòstit, no? No sé si... Bueno, es veu aquí, vale. Primer doblegues una volta. Doblegues una segona. Sí, està fent un quadrat. Sí, exacte. I aquí, a l'esquina on hi ha els pliegues, la talles i... Bueno, un mini quadret, fas un mini quadret i la treus d'aquí. Jo no l'he fet molt bé, sí, ha fet un mini quadret. I això ho guardem per després. Bé, ara, desfem el... Té un forat, evidentment. Ficam el dit. No! I això, com recull la Nutella, ja sabeu. Ah, Dios! I acabau, feu així i... Up! I a la basura.
I ara ve l'altra part. Què fem amb això? Amb el... L'ungla. Amb el... Rascar. Amb el mini paperet s'està rascant l'ungla, no, Dios, no. Superinnecessari. Amb lo bé En lo bé que ho havia deixat de Neus. Jo... Saps que ningú te cercarà a Tinder després d'això? Sí, no, acabes de perdre tota la teva... jugada. Acabes de perdre tota la teva bona jugada de primera vegada de podcast. Anaves molt bé, Mario. Quasi molt el quedam. Joan, Però no. Joan, torna. torna. Joan, torna. També t'he de dir, bueno, és que avui... Bueno, jo sí, estic estudiant química a la 8. I fa això, saps? Sí, no, això és... Bueno, per si estàu al campo i no tinc paper, bueno. Total, estudio química a la 8 i he cercat... Sí, bueno, una folla no és cool. Era pedres, me dona No, igual. A veure, només has de vigilar que no sigui una ortiga. A partir d'aquí. No, però que he cercat a Wikipedia una cosa, regla de Hunt, con H, i m'he donat compte que l'han fet un troleo. Si algú la vol cercar, aquesta regla. Regla de Ara Hunt. la vull cercar. Regla de H-U-N-D. Ah, de Hunt. Hunt. Ara ho cercam. Bueno, a mi m'ha fet gràcia. Potser he deixat el llistó massa alt, però a mi m'ha fet molta gràcia. Estem buscant. Nada más, o sea, un vol cercar informació, vol culturitzar-se. Sí, però dona... Però obri en Wikipedia. castellà. Wikipedia. Sí. Oh, l'han corregit! Home, No! lo primero que posa a la Wikipedia es: este artículo o sección necesita referencias que aparezcan en una publicación acreditada. No! Quan Wikipedia diu això és: aquí la gent ha apuntat el que ha volgut. Què deia? No, era como... Tú estás llegint y te informe, ¿no? Arreglo de juntes, tal. Y de repente posa, y me la mamas, jaja, saludos, no sé qué cuántos. Claro, y yo, això, avui, que estava estudiant, de repente, ves que això, i dic, no pot ser. I nada, era una curiositat que segur la volia veure, però... Wikipedia, aquest entorn salvatge i descontrolat, que no està tan descontrolat, però com acabem de veure. Però Sí. llevamos micro, que estic cansada. Sí. Jo me'n recordo me fa gràcia quan diuen alguna cosa, sobretot quan és d'història, diuen en plan te posa la noteta d'això, que aquest comentari és molt aleatori, que no té... Que sí, que segurament serà així, però jo me'n recordo, per exemple, d'un tio que vaig haver de fer un programa que era un assassí, que deia que va anar a la Legió i allà va prendre un toque amb el qual matava. I ficava la nota de: això és una mica aleatori. Pot ser que la Legió aprendiesses ciertas cosas, però... Això és una llegenda. Exacte, no vol dir que li ensenyessin un moviment en concret amb el que l'home anés matant a la gent, saps? Vull dir... I em fa molta gràcia això. Però bé, en fi, nois, ja ho podem anar deixant per aquí, ja portem una hora, ja... Uau! Ja ho tenim aquí, o sigui que per mi ho deixem aquí. Un placer. Moltes gràcies, Mario, exacte, que no em sortia. Gràcies per convidar-me. A última hora, així, pim, pam, métete, pam. Neus, un dia més, anem a pel 5è el pròxim dia. Sí. Bona nit. Vull suggerències de temes, per favor. Com Què vos lligar? agradaria sentir? Com lligar, directament. Com lligar? Ja ho vaig fer! Sí, és broma, és broma, és sí? broma. No vas repetir contingut. A IB3 ho va fer, sí. Ah, bueno. No vaig fer. Va ser dels primers, de fet. Crec. Sí, jo Sí, vaig aprendre Ara, prendre amb això, punts. anava a dir que he fet moltes vegades de sujetaveles, però mai de sujetamicros. Si vols xerrar de sujetaveles? Oh! De ghostings i sujetaveles seria interessant, Mos agrada, no sé. Un tema dur, per això. Recollim suggerència. Sí. En fi, Neus, moltes gràcies, bona nit. Bona nit. I a vosaltres ja sabeu que ens tindreu a iVoox, a Spotify, quan pugui, perquè demà tinc un dia complicat, i a YouTube, així que espero que ens veieu i fins la pròxima. Adiós, queridos. Adéu. Adeu.